Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, sens dubte, el protagonista de l'actualitat informativa, o almenys un dels protagonistes de l'actualitat del dia a la ciutat de Tarragona, és el conseller d'Economia i Hisenda de l'Ajuntament, Jordi Fortuny. I és que el govern de la ciutat ha arribat a un acord amb Junts per Tarragona i la CUP per decidir on van els 12 milions d'euros del romanent de tresoreria que quedava pendent del pressupost del 2020, un milió dels quals, un milió d'aquests 12 milions, per tant, correspon a l'Institut Municipal de Serveis Socials. Senyor Jordi Fortuny, molt bon dia. Bon dia. Primer que res, quina és la valoració política que fa de l'acord presentat ahir entre Esquerra Republicana, En Comú Podem, Junts per Tarragona i la CUP? Doncs la valoració política és d'una gran majoria d'edat de totes aquestes formacions polítiques per tal d'arribar a un acord que beneficia Tarragona, un acord que és fonamental per Tarragona per tirar endavant en aquests moments de pandèmia. Ha sigut un acord que ha sigut elaborat, treballat, però amb un clima de cordialitat i fàcil, i per tant estem molt, molt, molt satisfets. Fàcil perquè d'alguna manera ja veníem entrenats del mes de desembre. I llavors doncs això, i a més hi havien quedat d'alguna forma aquells serrells que se tenien que completar i pactats ja amb el modificatiu. I a partir d'aquí, doncs, davant de la incògnita de com quedaven els comptes, de quina capacitat de finançament teníem, a partir d'aquí doncs hem elaborat uns comptes, hem acabat de fer aquest potser ja tercer pressupost de l'Ajuntament d'una manera, jo crec que fàcil, enraonada, consensuada, i posant els diners allà on millor es poden posar per aquesta ciutat. A la banda de l'oposició, però, els han criticat les darreres setmanes per com han gestionat això, no? Pel fet de que hi hagués aquí un romanent amb 12 milions d'euros en un any de pandèmia i que l'Ajuntament no se'ls hagués gastat. De fet, l'Ajuntament ha gastat 8 milions d'euros més que l'any 19. 8 milions d'euros més que l'any 19. Gairebé 7 dels quals venen directament pel tema de la pandèmia, perquè s'ha tingut que posar diners pel transport, s'ha tingut que posar diners a Espimsa, s'han gastat més d'un milió d'euros en EPIs i elements de protecció per treballadors i treballadores. És a dir, que no és que hàgim gastat més, no és que no hàgim atès a ningú, s'han fet subvencions, s'han fet ajuts, s'han deixat de cobrar coses. Evidentment hem tingut menys despesa, menys ingressos dels que pensàvem tenir. No hem tingut la recaudació final, no ha sigut tampoc, no ha tingut la davallada que en tot cas esperàvem, però sí que ha tingut davallada. Malgrat tot, doncs hem compensat molts de la davallada que hem tingut per via de plusvàlua i també per via d'IBI. En definitiva, hi hem anat a cobrar coses que n'estaven pendents de cobrar. Per tant, al final, i tenint en compte que l'any passat ja es va poder utilitzar el remanent, clar, sumat el remanent d'alguna forma de l'utilització de l'any passat més el que és ja d'estalvi habitual, al final fa aquesta xifra que ens permet. Hem de tenir en compte que l'any passat no es va fer cap amortització i per tant tots aquests diners d'alguna forma acaben revertint en aquest superàvit. Que ara sí que implicarà fer amortitzacions prèvies a demanar crèdit per fer inversions. Amb la foto d'ahir, amb la presentació d'ahir de l'acord entre les quatre formacions polítiques, què més cal fer perquè s'ampli el govern de la ciutat? Bé, això en aquests moments són negociacions i temes que s'estan tractant diguéssim d'una forma no secreta però sí discreta, i
i a mi em va molt bé contestar que no estic en la negociació directa i per tant no hi participo en la negociació directa, encara que evidentment estic assabentat i estic al corrent de totes les... Llavors, vist des de fora, com ho veu? Veu possible no, veig, i aviat aquest acord de govern? Perquè, insisteixo, després de la foto d'ahir... Jo veig que jo veig que hi ha quatre forces polítiques molt conscients de que aquesta ciutat s'ha d'impulsar, de que aquesta ciutat no es pot quedar enrere i que estan disposades, jo crec que totes, a sumar per un millor govern de la ciutat. Jo entenc que hi ha això, això se va evidenciar ahir, això és evident, vull dir, no cal que ens amaguem i a partir d'aquí doncs, bueno, ja es veurà com acaba tot aquest tema que d'alguna forma encara d'alguna forma es parla, es diu i es fa. Vostè creu que és un tema prioritari, que s'hauria de resoldre aviat? A veure, o com a mínim aclarir la situació? Jo remeto les paraules d'en Pau Ricomà, quan al principi diu és un govern, ell sempre ha dit, diu, és un govern fort, dic, bueno, estem en minoria. I és cert, és un govern fort perquè anem tirant endavant totes les opcions, però estem en minoria. I l'única diferència és que ho farem tot, l'únic que passa és que ho farem de forma més lenta, perquè si estem en minories i d'alguna manera no tenim més mans per treballar, no podem anar més de pressa. Malgrat les, hi ha fins i tot les traves administratives que et fan anar lent en tots els processos, és horrorós, a vegades et desesperes, a vegades que qualsevol tràmit t'hi has de posar amb mesos vista, no? Doncs si al damunt de que tenim una administració com la tenim i que moltes coses no s'executen d'una forma immediata, doncs el tenir més mans per treballar ens faria anar més ràpid i això és el que nosaltres desitgem i diem des del primer dia. El problema continua sent els comuns? Quan dic el problema, en el sentit que no hi ha una decisió presa per part dels seus socis de govern, en Comú i Podem? No, bueno, jo crec que hi va haver un pacte inicial i doncs a partir d'aquí, després problemes de pandèmia, una sèrie d'impassos i una sèrie de dinàmiques de cadascú d'ells, cadascú de les forces polítiques de les seves dinàmiques, nosaltres les respectem com no pot ser d'altra manera, perquè a més doncs, treballem molt a gust amb tothom i a partir d'aquí doncs, esperem que les coses vagin avançant el millor possible amb la necessitat clara de que el govern per anar més de pressa, no per ser més fort, però sí per anar més de pressa, per ser més eficaç, que ja ho som i déu-n'hi-do, amb les condicions que tenim i amb la que ens ha vingut, doncs valdria la pena doncs, que hi haguessin més mans. Veurem si hi ha més mans o no, però ara de moment anem a entrar una mica en el detall de l'acord presentat ahir, que recordem va al plenari el proper dimarts dia 30. Hi ha moltes partides d'aquests 12 milions, partides interessants, comencem a desgranar-ne algunes, en fi, tot això ho hauran de fer els responsables polítics corresponents a cada àrea, però segur que Jordi Fortuny ens pot explicar una mica a partir d'ara què passarà, per exemple, amb aquest 1,5 milió d'euros en adquisició d'habitatges amb caràcter d'urgència i de lloguer social. Això com es pot aplicar? Aviam, tenim un instrument a l'Ajuntament, que és l'empresa Esmausa, no? L'Esmausa es dedica, i la vocació d'Esmausa és la vivenda social, tot el que signifiqui habitatge d'urgència i a més doncs, aquest treball pel que és el lloguer social. Nosaltres estem amb una política clara des de l'inici i a més compartida amb la resta de formacions polítiques i diria que jo més enllà del pacte d'ahir, és a dir, crec que és bastant unànim dins de l'Ajuntament de que cal ampliar el parc de vivenda social i de vivenda per lloguer social a Tarragona. I en aquest sentit no és l'única política, aquest 1,5 milió que ja dediquem a la compra de vivenda, sinó a més, ja vull recordar que hi ha 1.100.000 euros destinat a la rehabilitació per lloguer social. És a dir, i en aquests moments estan ja les bases a punt, estan el forn ja està a punt de pitar per dir ja s'ha acabat, i sortiran aquestes bases, no tardaran massa, per poder posar a disposició doncs, aquest 1,5 milió
perquè persones que vulguin rehabilitar a casa seva i vulguin deixar casa seva, vull dir, un pis o una vivenda que no tinguin ocupada i que la vulguin rehabilitar per donar-la dintre la bossa social, doncs la podran fer. Unes subvencions que poden ser importants, que poden arribar en alguns casos, perquè es farà per mòdul, doncs no sé, més del 70-80% del que seria la rehabilitació feta o entesa per mòduls. Per tant, no tan sols és aquesta compra, sinó que és una política de vivenda social i aquí a Tarragona. I vull dir que hem de ser molt, molt clars en exigir a la Generalitat, en exigir una política de vivenda social a la Generalitat, perquè no es tracta de que Tarragona tingui aquesta acció, sinó que es tracta que aquesta acció sigui a tota Catalunya. Perquè no hi és aquesta política ara per part del govern de Catalunya? Jo crec que és molt millorable. També hi ha 1 milió d'euros en aquest acord polític presentat ahir destinat a ajuts socials. Això es vehicularà a través de l'Institut Municipal de Serveis Socials? Un milió d'euros en ajuts socials. No, hi ha 1 milió d'euros pel comerç, amb ajuts al comerç, que són repartits entre el que seria 500.000 per ajuts directes als comerciants que, degut a la pandèmia, han tingut que tancar. A més, doncs, tot el que és la restauració, el segon trimestre tampoc se'ls hi cobrarà tot el tema de terrasses, però, a més, doncs, hi ha aquest mig milió més per tot aquest sistema de bonus. Els bons, no? Sí, els bons Tarragona. Exacte, que doncs, des de comerç han estat treballant durant tot aquest temps i doncs, la Mari López sempre em deia, bueno, Jordi, quants diners tindré? I al final doncs, va estar molt contenta quan vaig dir, mira, podem arribar a 500.000 d'euros per fer això. Hi ha una partida també destacada de més de 2 milions destinada a l'empresa municipal de transports. Això és per comprar nous vehicles? Sí, és a dir, hi ha 2.530.000 euros per aquesta inversió en vehicles nous, més 600.000 euros que ja tinc. Per tant, serà una inversió de 3.130.000 euros, si no recordo malament, per comprar 10 autobusos híbrids. Per tant, seran els primers autobusos híbrids que hi haurà a Tarragona, en la intenció d'evolucionar cap a un transport més sostenible, un transport doncs, de més baixa emissió, per arribar al final al que ens agradaria a tots, que seria arribar a l'emissió zero. I això serà en el moment en què puguem implementar els autobusos d'hidrogen d'una forma clara i evident. Ara l'Elena va preguntar pels autobusos d'hidrogen, però de moment amb aquests autobusos híbrids, quina és la intenció de comprar-los al llarg d'aquest any o del proper? Sí, no, això ja sortirà a licitació ja, és a dir, una vegada de fet estan preparades les licitacions, només tot està tot preparat, perquè en el moment en què, diguem, disparem, i per això no, tampoc hem volgut esperar un altre ple ordinari i fem un ple extraordinari per tirar endavant tot aquest pressupost, tot aquest modificatiu, que jo batejo com modificatiu òmnibus, per tal de no perdre temps. El temps en aquests moments és or, no? És a dir, si tot això, si guanyem 15 dies, sembla mentida, però 15 dies de vegades és arribar o no arribar. I per tant, anem amb totes les presses possibles perquè això es faci. No tan sols això, sinó també hi ha una inversió important per tot el que és seguretat, les càmeres de seguretat, que ja han sortit a licitació. Hem fet una licitació avançada en aquest sentit i tot el tema ja es dispara. Per tant, el problema en tot cas dels autobusos híbrids és que quan tu els compres, els licites i ho tires endavant, te'ls fabriquen. Llavors aquí tarden més o menys temps, però espero que vagin arribant durant tot l'any i potser a principis de l'any que ve aquesta nova flota. En aquest modificatiu, en aquesta mena de tercer pressupost que podríem dir té en aquest mandat municipal l'Ajuntament de Tarragona, hi ha grans partides, 800.000 euros a cultura i festes, pràcticament 1 milió dedicat a l'àrea de patrimoni, més de 300.000 euros al foment de l'ocupació. Aquestes grans partides, perquè els ciutadans entengui, senyor Fortuny, ja van a coses concretes,
parlades prèviament amb els diferents consellers de l'Ajuntament, o són d'alguna manera també partides genèriques i després cada departament ja decidirà què fa amb aquests diners? L'elaboració del pressupost m'agrada explicar-lo, perquè a vegades es pensa, bueno, això que s'han sentat una tarda i han començat a repartir cromos, no és veritat, eh? Aquí hi ha una elaboració molt pacient, és a dir, hi ha una elaboració que implica que amb els responsables de pressupostos de l'Ajuntament i jo mateix ens assentem a demanar peticions a tota la casa i cada petició és analitzada. És a dir, si jo analitzo... Amb lupa. Sí. És a dir, amb lupa, eh? Vull dir, a veure, què és el que necessites, què és el que t'has gastat l'any passat, quin històric tens, com vas, què pretens fer i per què ara em demanes més o per què ara em demanes fins i tot menys. Vull dir, tot això ho visem. Ho visem perquè hem de tindre... Perquè el que no vull són sobrants, ni el que no vull és, d'alguna forma, no tindre el màxim just dintre del pressupost. Dintre de tot, després, clar, tot és pressupost, no? Després hi ha la realitat que d'alguna manera es podrà fer allò. Ara ja estem pensant que potser el Castell de Foc, el concurs de Castell de Foc segurament no es podrà acabar de fer i ja tenim allí un pressupost que ja venia, eh? Vull dir, venia del desembre. Doncs ara jo ja hem de pensar en que aquells diners d'alguna forma com reciclar-los. Com no es perden, d'alguna manera. No perdre aquells diners, no? De perdre no es perden, però en tot cas et quedarien amb el remanent de l'any que ve. I llavors dius, com han tingut aquest remanent? Clar, és que no han fet Castelldefels. És que no s'ha fet... han baixat Santa Tecla la intensitat. És que no, el Tarraco Viva no sé què. Per tant, tot això d'alguna forma per poder incidir allà on fan falta, si és que fan falta, perquè si no fan falta, no fan falta, però per incidir allà on fan falta, en algun moment donat, doncs tot això s'ha d'anar preveient, i és un anàlisi important. Aquest anàlisi es somet després també a tots els consellers i se somet a un per un, eh? Vull dir, no, això és agafar telèfonos i vinga i tal, i mira, m'has posat això i per què ho vols, i no sé què. Hi ha tires i afluixes, no es penseu. Passa que cada vegada estem més acostumats i cada vegada ens coneixem més i resulta que doncs, cada vegada és més fàcil arribar a acords. Acords, diguéssim, de 1.000 euros, de 1.000 euros en 1.000 euros, no? I després doncs, també amb els grups polítics que et fan arribar propostes que analitzes i que el sentit comú i després del discurs i relat que aquest Ajuntament ja durant tant de temps porta, al final acaben sent coincidents, perquè quan es pensa en Tarragona no hi ha masses discrepàncies ni hi ha masses desorientacions. Jo crec que al final això és el que s'ha fet i aquí s'ha pensat en Tarragona. I això és la fortalesa que té aquest... Tornem a les xifres, perquè n'hi ha una que segurament també sorprèn i que val la pena destacar, que són 800.000 euros per a la rehabilitació de la Quinta de Sant Rafel. En fi, una d'aquelles edificacions modernistes històriques, un projecte pendent des de fa anys. Això vol dir, senyor Fortuny, que és donar llum verda ara sí a la rehabilitació d'aquest edifici? Això vol dir donar llum verda a la rehabilitació de l'edifici i, a més, no n'hi haurà prou, perquè a més formarà part, i això ho deixaré pel conseller Puig, que és d'alguna forma l'artífex de tot el conjunt d'idees, juntament també amb Pinedo, del destí d'aquest espai i del parc en general. Per tant, jo crec que el parc de la ciutat és una d'aquelles parts que se li ha de donar vida, que hem de tenir allí, hem de tenir música, hem de tenir vermut, hem de tenir espai de trobada, i crec que amb aquesta rehabilitació és el primer pas però no serà l'únic, tenir endreçat aquell espai. Caldran més diners de cara, per exemple, al pressupost del 2022. O abans. En tot cas, aquests 800.000 euros sí que seria per la rehabilitació de l'edifici? Sí. També hi ha una partida de 200.000 euros per un skatepark. On anirà? Jo també els hi deixo això a qui l'ha de fer, perquè, clar... Això que correspon al conseller també de Territori, potser? Al conseller de Territori i Esports.
I això és una feina conjunta entre la Mari López i el Xavier Puig, que seran els que acabaran executant aquesta idea, i també dir-ho que és una proposta molt directa del senyor Didac Nadal. Aquest espai sembla que tenen ja algun lloc mirat, ja ho diran, perquè doncs no vull dir aquí o allà. Això que ho diguin els responsables, de les seves àrees. Sí, perquè d'alguna forma a mi m'informen, o jo estic informat i jo els hi discuteixo si necessiten 200.000 o 150, o que mirin bé els números i que a veure el podem fer, i d'alguna forma doncs la concreció que la diguin ells. Li he comentat algunes partides en concret, però n'hi ha alguna que vostè, que potser encara no hem mencionat, que vulgui destacar, de tot aquest modificatiu de crèdit? Jo, a veure, bàsicament tots els clubs esportius queden molt potents. Esports queda molt potent, perquè hi ha una quantitat de partides per rehabilitació, hi ha des del camp de béisbol, que es farà doncs una esplanada perquè puguin jugar, que tenim un equip molt important de béisbol a Tarragona, que està en primera lliga i que és important, i que han d'utilitzar camps, diguéssim, foranis com a propis. No acabarà sent el camp de béisbol que voldríem, però sí que hi haurà de moment un lloc on podran treballar, on podran jugar, on podran entrenar de forma fàcil. Hi ha, a més, una partida que és inicial i que la voluntat és ampliar-la el més aviat possible, que és el poliesportiu de Sant Pere i Sant Pau. Hi ha una partida de 50.000 euros per revisar el projecte que ja estava fet. I és un projecte que té de l'any 11 o 10, no recordo bé, però és un projecte que ara s'ha de revisar, s'ha d'actualitzar, s'ha de modernitzar d'alguna manera, perquè 10 anys en arquitectura acaben sent molts anys, i per tant una vegada revisat i modernitzat aquest projecte, automàticament és d'aquelles coses en què posarem ja immediatament diners per fer aquest poliesportiu. Sant Pere i Sant Pau té un dèficit en aquest sentit, i és una reclamació més que justa, perquè d'alguna manera és una població important, és una població de com Valls, són 20.000 habitants, i dignificar els seus espais esportius és un dels compromisos que aquest govern té i que tirarà endavant. Al marge de l'acord polític signat ahir entre quatre formacions polítiques, per anar acabant, senyor Fortuny, algun altre tema que també és de la seva competència, per exemple, el projecte del Banc d'Espanya, perquè recordem que aquí hi ha uns fons europeus, hi ha una partida de 2 milions d'euros que, si no m'equivoco, s'han d'executar aquest any, o d'alguna manera han d'arribar aquest any, si hi ha el compromís recíproc per part de l'Ajuntament. Ara mateix, com està el projecte del Banc d'Espanya? El projecte del Banc d'Espanya està en aquests moments en la redacció del projecte executiu. És a dir, estem esperant que els arquitectes, perquè clar, és un projecte que no hem encarregat, sinó que ens hem encarregat, és un projecte dirigit pels arquitectes municipals i dirigit per un equip d'arquitectes que s'han contractat expressament. Tenim un equip de 10 persones tancades allà al Palau Firal amb molts ordinadors i estan redactant el projecte executiu. No? Falten alguns projectes dintre d'instal·lacions, etc., que ara s'estan ja acabant de perfilar i dibuixar, i esperem que a finals de maig, juny, tinguem damunt de la taula el projecte executiu i licitar immediatament, per començar les obres el novembre o octubre, a veure si som capaços. Perquè seria aquesta és una obligació dels fons europeus? Començar les obres abans de que s'acabi aquest 2021? Bueno, és a dir, nosaltres tenim, degut a la pandèmia, hem tingut un any més de coll per fer les coses. Val a dir que jo em vaig fer càrrec d'aquest projecte el març passat, i el març passat, entre una cosa i l'altra, es havien començat a iniciar coses per la consellera anterior, però la consellera anterior es va trobar un paper en blanc. És a dir, ni projecte executiu, ni visió de projecte executiu, ni contingut real i explícit. Per tant, en el Banc d'Espanya estem treballant en dos línies. Una, que és el contingut
el continent, no? El que és l'edifici i el contingut, per altra banda, que això forma part i que estarà gestionat, i volem que estigui gestionat, per la Fundació Tarragona Cultura i Coneixement, que d'alguna forma serà la governança, l'estructura que ens donarà, diguéssim, acció dins, no? Per tant, treballant amb la idea que això, octubre-novembre, puguin començar les obres, sí, a l'edifici. Sí, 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 definitivament. I obrir-lo? I obrir-lo, doncs, les obres... És a dir, amb quin calendari treballen? Un parell d'anys, com a mínim? No, desembre del 22, gener del 23, inaugurar i no volem inaugurar, és a dir, volem que aquest espai sigui un espai que s'inauguri cada dia, un espai on hi hagi, passin coses cada dia, un espai que no s'acaba, un espai en què tindrem línies d'acció constant. Serà realment un tema revolucionari que crec que es mereix tot un relat que aviat presentarem i publicarem. Un tema, doncs, un projecte de mandat, queda clar, si es pot obrir abans que s'acabi aquest mandat municipal del Banc d'Espanya, important, i que segurament mereixerà també una entrevista més en profunditat o en més preguntes d'aquí un temps amb el regidor, amb el conseller Jordi Fortuny. Avui, bàsicament, l'hem convidat al Tarragona 100% per parlar d'aquest romanent de tresoreria, d'aquests 12 milions que s'incorporen a la carpeta pressupostària de l'Ajuntament de Tarragona a partir de l'acord polític signat ahir entre 4 formacions polítiques. Senyor Jordi Fortuny, moltes gràcies per compartir aquests minuts amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Jordi Fortuny, el conseller d'Economia i Hisenda de l'Ajuntament de Tarragona, avui protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.